Conèixer un país bé fins que no sabem com tracta els seus presos. Pero ahora existe la medida que son controles postpenitenciarios porque todavía es peligroso. Entonces no solamente uno cumple una pena de 12 años, sino que luego un control de 7 años porque todavía hay peligrosidad. Cuando alguien sale de la cárcel. En el caso de una persona que, por ejemplo, no tenga papeles o que fuera migrante, que tuviera los papeles en el momento, nosotros nos hemos encontrado con casos de personas que salen y de repente, aunque tuvieran el pasaporte en orden en su momento, en el momento que salen ha caducado. Es obligación de la cárcel y del Estado mantener sus papeles en regla. ¿Qué pasa cuando sales y de repente te encuentras después de una condena a 7 años que no tienes papeles? Pues de entrada que no puedes cobrar el subsidio que te dan. Como que tampoco te puedes empadronar, cosa que es necesaria para cobrar este subsidio. Que más allá de las posibilidades que haya, realmente es la posibilidad que tienes tú de acceder a esas supuestas posibilidades. Si mor el teu fill, això és horrorós, no? Però si no mora i té la sort de sortir de la presó, que quan surti trobi una família mínimament estructurada, una família amb la que hi hagi llaços emocionals, una família estable i que no trobi una família trencada com estan les famílies quan els seus fills estan empresonats. Cosas también depende de cuántos años lleves en la cárcel. Casos de gente que lleva 20 años en la cárcel, puedes querer salir de la cárcel. Otra cosa es si la realidad te permite salir de la cárcel. Casos de gente que han estado 6, 7 años, pero antes de que saliesen los WhatsApp, o antes de que saliese un iPad, antes de que saliese un teléfono móvil. Imaginaros lo que te rompe la cabeza haber entrado cuando todavía no tienes teléfono móvil y salir y que la gente solamente mire una pantalla. ¿Eso qué posibilidad te da a ti de reinsertarte, de volver? O sea, lo que ha sido romper con tu vida, romper con tu cotidianidad. I quan torna, surt, és molt pitjor, la seva condició és molt pitjor. Si tenia feina, l'haurà perdut. Si la seva família estava malament econòmicament, estarà pitjor. En alguns casos no tenen ni un lloc on anar, no? O sigui que realment, vull dir, és un despropòsit totalment. Tenen sí que cobren una ajuda ara, una petita ajuda, però evidentment que no dona per viure, perquè només hem de veure quina diferència hi ha entre com està la vida, poques cases que hi ha tutelades, de quan l'última part de la condena la poden passar a un lloc, a pisos compartits o coses així, la reincidència era molt menor, perquè clar, d'alguna manera ja podia començar a establir contactes amb el món laboral. D'alguna manera tenia suport de terapeutes, ajudes a fora, a l'exterior, gent de l'exterior, educadors socials, etc., fora de la presó. I començava a viure en un pis, amb uns horaris, unes obligacions, etc., però res a veure amb la presó. Si no arribes a l'hora, si contestes amb un funcionari, tot és motiu de càstig. Només fa que castigar. Això de la presó reinserta, mentida. La presó destrueix, la presó mata. Perquè si no mata físicament, mata psicològicament. La majoria dels presos que jo conec que han pogut sortir i han estat uns quants anys, estan tocats, tots tocats. El que deia la Diana de l'autoestima, amb depressions, amb problemes mentals, si entres allà malalt, surts tremendament més malalt, no?